Tarragona té la Biblioteca Central, que és del carrer Fortuny, que és de la Generalitat, que fa una tasca dinamitzadora importantíssima, però no és municipal. Nosaltres creiem que hi ha d'haver una xarxa de biblioteques municipals. Una xarxa de biblioteques municipals que hauria de tenir com a centre i a pal de paller el que s'està fent a la Biblioteca de Torreforta, però més enllà d'aquesta no en tenim cap més. Tenim un punt de lectura a Sant Pere i Sant Pau que és molt precari i res més. No tenim tampoc un servei de lectura pública estructurat, ens manquen moltes biblioteques. Aquesta és, per mi, un dels pecats originals que tenim a la ciutat. Si apostem per la cultura també té la biblioteca com a punt de referència i no ho tenim clar. Hem de crear el Servei Municipal de Lectura Pública. Hi ha un element que precisament ens falta. El lligam entre les lletres com a activitat d'un sector minoritari de la població i la majoria de la població, en general són les biblioteques. A la majoria de llocs són les biblioteques, que fan una feina magnífica. Aleshores, aquí a Tarragona hi ha un gran dèficit de biblioteques, això és evident. La idea fora que la Biblioteca Central se'n vagi a Tabacalera, estem parlant a anys vista, això serà en 4 dies. Vagi a Tabacalera, que Tabacalera sigui un referent cultural de la ciutat. A Tabacalera hi ha d'haver l'Arxiu de Tarragona, hi ha d'haver l'hemeroteca, hi ha d'haver la biblioteca, hi ha d'haver el Museu Arqueològic Nacional de Catalunya, és a dir, hi ha d'haver tota una activitat cultural important. És concentrada allí, bàsicament. Però després hi ha l'espai aquest que deixa la Biblioteca Central, que és la del carrer Fortuny. Aquest espai, la voluntat nostra fora que passés a ser municipal i poguéssim fer la biblioteca municipal del centre de Tarragona. Passa que l'edifici és una mica surrealista. L'edifici de la Biblioteca Central és propietat de l'Estado. L'administració la té la Generalitat i l'Ajuntament no hi té res a veure. Per tant, hi ha 3 administracions aquí que algun dia o altre ens haurem de seure en una taula i poder-ne parlar d'això. Una biblioteca que, com a mínim, només pel centre de la ciutat hauria de tenir el doble, com a mínim, d'extensió de superfície i de personal, de recursos. Per tant, hi ha aquesta gran mancança a la ciutat de punts de lectura, de punts de difusió de la lectura, perquè pensem que les biblioteques no són només magatzems de llibres que la gent pot anar a consultar i a demanar en préstec, sinó que són llocs des d'on es fan multiplicitat d'activitats. M'agradaria que en aquests 10 anys hi hagués un pla de biblioteques realitzat, portat a terme, amb les 4 biblioteques noves que marca el mapa de biblioteques de Catalunya. Hi ha un dèficit, és a dir, estem en una situació de menys places que les que hi havia anteriorment, no? A més, és que les biblioteques compleixen una funció importantíssima en tots els sectors culturals, evidentment sobretot en la lectura, però en qualsevol altra. És a dir, una biblioteca és un centre de documentació i, per tant, tota la gent del sector de l'art, del sector de les arts escèniques, de la música, necessita un suport al fons, que és la biblioteca. La biblioteca és el pulmó de la cultura.